Molt bona nit i benvinguts ací, a la Casa de la Cultura de Tavernes de la Valldigna, per a dur a terme el primer programa de En poques paraules. En aquest programa, el valencià està en xoc, i és que alumnes de sisè de primària de les escoles de Tavernes participaran per equips per tal d'aconseguir un premi que repercutirà en tot el seu curs. Una excursió per a tota la seva classe. Però què hauran de fer per a guanyar el premi? Doncs jugar amb la nostra cultura i la llengua valenciana. Els alumnes participaran per equips de 3 i faran proves en les quals aconseguir punts per tal de guanyar el programa i classificar-se per a la gran final. Quin serà el col·le que se classifiqui avui per a la gran final? Doncs anem a presentar-los. En primer lloc, tenim ací els concursants del Col·legi Divina Aurora. Un fort aplaudiment, per favor. Soc Adam Beljadriguenani, de sisè de primària del Divina Aurora i hem estudiat molt per a guanyar. Soc Alice Mercado Molina, vaig a sisè del Divina Aurora i estic preparada per a concursar. Hola, soc Emili Primo Fernández, de sisè del Divina Aurora i estic confiada que anem a guanyar. Som alumnes del Divina Aurora i anem a per totes. Com porteu els nervis? Bé. Sí? Molt bé, molt bé. Ho aneu a fer molt bé, ja veureu. Ara seguim amb els alumnes del Col·legi HHDC Sant José. Un fort aplaudiment. Soc Vicent Gascón, de l'HHDC 6è de primària i vaig a per totes. Soc Ferran Talés, de la classe 6è del col·le HHDC Tavernes i vaig esforçar-me al màxim. Soc Belén Armengol, vaig al Col·legi HHDC de Tavernes i vaig a intentar fer-ho el millor possible. Som de l'HHDC. I anem a deixar el nostre equip El més alt possible. Ja veu estar preparat les proves amb el vostre tutor? Sí. I com les dueu? Molt bé. Molt bé, així no m'agrada. I finalment rebem als alumnes del Col·legi Sant Miquel. Un fort aplaudiment. Hola, soc Marc Moreno, de la classe de 6è del 6 Sant Miquel i estem preparats per a guanyar. Hola, soc Seila Campos, de 6è de primària del 6 Sant Miquel i hem estudiat molt per a fer-nos en el concurs. Hola, soc Arturo Gómez, de 6è del 6 Sant Miquel i anem a donar-ho tot. Som els alumnes del Sant Miquel i anem a portar-nos l'excursió. Assenteu-se les taules. Se vegeu en ganes o què? Sí. Molt bé. Doncs anem a passar a la primera prova. Els menuts expliquen. Fa uns dies van visitar escoles que participen al concurs i van demanar als seus companys de primer i segon de primària que explicaren en les seues paraules algunes tradicions i menjars de la cultura valenciana. Seran capaços els concursants d'avui d'endevinar de què es tracta? Bé, per a la prova el que farem serà ficar un vídeo on apareixen els xiquets explicant amb les seues paraules les tradicions o el menjar. I vosaltres el que tindreu que fer serà apretar el polsador quan cregueu que sabeu de què estan parlant. D'aquesta manera, si encerteu, obtindreu 100 punts. Queda clar? Doncs anem a començar. Anem en el primer vídeo. Hi ha molta gent celebrant i tirant coses. Pétalos, petalets, de flors, o crec que és fang. Algunes persones ho van sense Sí, camisa parem el vídeo. o... Què creieu que és? Moros i cristians, incorrecte. Ara,
Vosaltres no podeu continuar dient, perquè ja heu gastat la vostra oportunitat, però vosaltres sí. Continuem. Una camisa de color carne. Alguns porten gorros, bueno, molts. En un gorro de meló, estan tirant taula. I l'aigua la fan rojo. Quina creu que és? La tomatina. Correcte. És una festa que se celebra a Bunyol. Conta la història que tot va començar quan un grup d'amics que estaven a la plaça del poble van iniciar una baralla que s'hi llançaven verdures. I milers de persones del món van allí a tirar-se tomàquets. I atrauen molts visitants cada últim dimecres del mes d'agost. 100 punts per al Col·legi Sant José. I ara en seguida passem al segon vídeo. Ara és un menjar, ja que teniu en compte. Té una forma més o menys redondeta. Es pareix un escut. Es pareix a un sàndwich per mi. Uns tenen un cuixes, altres un altre. Farem el vídeo. Quin menjar creu que és? La paella. Incorrecte. Continuem en el vídeo. Té una forma més o menys redondeta. Es pareix un escut. Es pareix a un sàndwich per mi. Uns tenen un cuixes, altres un altre. Té com pa, un chorizo negre, dos Tenim llonganisses... una possible solució? Coca de mestall. Correcte. La coca de mestall és un menjar. És un menjar. Es fa en farina, aigua i sal i es posa al forn. Per damunt li podem poner llonganissa, gansalà i sardina. En el poble es ven el dijous i el diumenge. Es fa molt en tavernes, però també en altres pobles de Valldigna. 100 punts més. I passem al següent vídeo, en aquest cas, una tradició. Són unes festes que va molta gent a celebrar en concerts, en passacarrers i tot això. Que es visten persones i van Haveu polsat? mudats. En falda. Farem el vídeo un segon. Carnestoltes. Incorrecte. Continuem en el vídeo. Recordeu que ara vosaltres ja no podeu polsar. Continuem. Són Parem el unes vídeo. festes. Les falles? Correcte. Les falles són una festa valenciana que sols se celebra en la Comunitat Valencià. En tavernes hi ha 6 falles diferents. Són la falla Portal, la falla Gracambro, la falla Dula, la falla Passeig, falla La Via i falla La Prado. Els ninots són les coses que construeixen quan venen les falles. Poden ser animals, homes i el que siga. I quan fan la crema a les falles està molt xulo i també quan diuen els premis. 100 punts per al Col·legi Sant Miquel. I passem a l'últim vídeo. En aquest cas, Són un unes menjar. festes que és molt típica en Espanya. En fin de, hi anem tots. En ma casa la fa ma abuela. Jo menjo Farem el vídeo? Quin menjar creu que és? La paella. Correcte. La paella és un menjar típic de València. La paella porta carn, arròs, verdures i pebre. Fem paella en el cap de setmana, en los amics i en falles. Quan és festa i s'ajunten i fan una paella. 100 punts per al Col·legi Sant José. I anem a fer ara un recompte de marcadors. El Col·legi Sant José té 300 punts. Un fort aplaudiment.
El Col·legi Sant Miquel té 100 punts. I ara, en la següent prova, segur que el Divina Aurora s'estrena, no us preocupeu. Anem a passar ara als barbarismes. Per aquesta prova, cadascú dels concursants rebrà una llista de 3 paraules, amagada entre les quals es troba un barbarisme. Tindreu que saber quina és la paraula que és un barbarisme per obtindre 50 punts. Però, a més, podreu obtindre 50 punts més si digueu quina és la paraula correcta. I aquest joc va ser individual. Anem a començar per allí, fins ací, uno per uno. Vale, comencem en el Divina Aurora. Comencem per allí. D'acord. Les paraules són dret, zurdo i ambidextre. Quin és el barbarisme? Dreta. Incorrecte. El barbarisme és zurdo. I la paraula correcta seria destre. Passem amb el següent. Primera paraula. Punt. Segona paraula. Coma. Tercera paraula. Pàrraf. Quin és el barbarisme? Pàrraf. Això és correcte. 50 punts. I sabries dir-ne quina és la paraula correcta? Paràgraf. Correcte. Paràgraf. Passem a la següent. Primera paraula. Algo. Segona. Poc. Tercera. Res. Quin és el barbarisme? Algo. Correcte. 50 punts. Sabries dir-ne quina és la paraula correcta? Alguna cosa. Correcte. Estaria correcte dir-ne alguna cosa i un poc. I passem en el següent col·legi, el Sant José. Primera paraula, enfermetat. Segona, virus. Tercera, medicament. Quina seria? Enfermetat. Enfermetat, correcte. I quina seria... Malaltia. Correcte. 100 punts. Passem amb el següent. Primera paraula, prou. Segona, quasi. Tercera, aproximadament. Quasi. Correcte. I quina seria la paraula correcta? Quasi. Correcte, també. Quasi o gairebé. Estarien bé les dues. Passem a la següent. Primera paraula, fetge. Segona paraula, setmana. Tercera paraula, mes. Fetge. Correcte. Quina seria la paraula correcta? Data. Molt bé. Vamos. Bien, va. I passem amb el Sant Miquel. Comencem per tu. Primera paraula, quadrar. Segona, redondejar. Tercera, triangular. Redondejar. Correcte. I com seria? Arredonir. Correcte també. Es podria dir arredonir o arrodonir. Continuem. Primera paraula, acusat. Segona, xuí. Tercera, testic. Testic. Correcte. Quina seria la paraula correcta? Testimoni. Correcte també. I anem amb l'última. Primera paraula, portada. Segona, títol. Tercera, autor. Títol. Correcte. Molt bé. Quina seria? Títol. Correcte també. Anem a fer ara el recompte de marcadors. Comencem per el Divina Aurora. 200 punts. Molt bé. Sí. El Sant José té 600 punts. I el Sant Miquel, 400 punts. Molt bé. I amb això passem a la següent prova, d'expressions val xoc. Per aquesta prova tornem a utilitzar els polsadors a les taules. I jo us vaig a donar una expressió en valencià.
i vos vaig a dir 3 possibles definicions del que significa. Vosaltres tindreu que adivinar quina és l'expressió correcta, però tindreu que esperar-se que jo diga les 3 opcions i que diga temps. Quan jo diga temps ja podreu polsar el polsador. A més, tindreu que tindre en compte que per a aquesta prova hi ha rebot. Si endevineu la paraula a la primera polsada, tindreu 100 punts, però si l'endevineu en un rebot, tindreu 50 punts. Està clar? Doncs anem a començar. Primera expressió. Afluixar la mosca. Pot ser perdre l'interès en algú, pagar diners o tancar una porta amb clau. Temps. Quina creu que és? Pagar diners. Pagar diners, correcte. 100 punts. Continuem amb l'expressió 2. Xerrar per les butxaques. Podria ser parlar excessivament, parlar sobre diners o contar secrets que ningú sap. Temps. Tornem al Col·legi Sant Miquel. Parlar excessivament. Correcte. Anem a l'expressió 3. Bufar en caldo gelat. Podria ser estar constipat, estar molt enfadat o presumir d'allò que no es té. No he dit temps. I temps. Per allí? Quina seria la resposta? Presumir d'allò que no es té. Correcte. Passem ara a la 4. Tocar el 2. Podria ser anar-se'n d'un lloc, donar un concert d'una orquestra sinfònica o visitar uns familiars. Temps. Per allí altra vegada? Anar-se'n d'un lloc. Correcte, anar-se'n d'un lloc. Passem ara a l'expressió número 5. Afegir llenya al foc. Podria ser posar pau en un problema, discutir amb un amic o augmentar un malestar que ja existia. Temps. Per així? Augmentar un malestar que ja existia. Correcte. Fem ara un recompte de marcadors. Comencem en el Divina Aurora, que té 400 punts. Molt bé. El Col·legi Sant José té 700 punts. I el Sant Miquel té 600 punts. Molt bé. Bé, i després d'aquesta prova haurem d'eliminar a un dels equips, perquè a la gran final, a la final del programa d'avui, sols passen 2. Així que anem ara a això, com es diu? Bé, com tots sabem, el valencià és una llengua molt rica i està plena de coses tan curioses com els localismes. Els localismes són la manera d'anomenar a una cosa en un poble o una zona concreta. I d'això va la prova. Els nostres concursants tindran que saber com es diuen les coses al seu poble. Per a la prova, jo vos facilitaré 3 opcions i haureu d'esbrinar quina és la correcta. Tornem a jugar amb els polsadors, però ara sense possibilitat de rebot. Però sí que hi ha penalització, tant si punxeu el polsador però no sabeu quina és la resposta com si la falleu, i es penalitzarà amb 100 punts. Però per cada resposta correcta tindreu 100 punts més. Si està clar, comencem. Com es diu en tavernes al que a la Safor diríem gaveta? Primera opció, fregadora. Segona, conca. Tercera, granera. Temps. Per allí? Conca. Correcte. Passem a la següent. Què són les ortigues al nostre poble? Primera opció, cireres. Segona, mandarines. Tercera, serenatos. Temps. Serenatos. Correcte.
Passem amb la 3. Com li diu el nostre avi a la llegona? Birbadora, figuera o platja? Temps. Birbadora. Correcte. Està molt igualat, aquesta prova. Passem a la 4. Quin animal és un titot a Tavernes? Tenim conill, polit o pollastre. Temps. Polit. Correcte. Passem ara a l'última. A Tavernes anomenem Samaruc a com diguem afectuosament a un membre d'una població propera. Quina és? Socarrat, que és com anomenem als de Xàtiva, Cullerot, als de Cullera, o Pixaví, als de Gandia. Temps. Cullerot. Correcte. I fem un últim recompte de marcadors. El Divina Aurora té 500 punts. Molt bé. El Sant José té 900 punts. I el Sant Miquel té 800 punts. Molt bé. I amb això tenim que dir adeu al Col·legi Divina Aurora. Ho heu fet molt bé. S'ho heu passat bé? Doncs això és el que importa. Doncs ara sí passem a la prova final, després de la qual un dels col·legis es classificarà per a la gran final, el dictat. En aquesta prova, els dos col·les que s'han classificat, el Sant José i el Sant Miquel, tindran que lletrejar una sèrie de paraules que aniran augmentant de dificultat i de puntuació, fins a 4 nivells de dificultat. Començarem per 4 paraules del nivell 1, que valdran 100 punts. Després passarem a 3 paraules del nivell 2, que valdran 200 punts. Seguidament a 2 paraules del nivell 3, que valdran 300 punts. I finalment una paraula del nivell 4, que valdrà 500 punts. També tenim que tindre en compte que per a aquesta prova els marcadors es resetegen a 0 i sols tindrem en compte la puntuació d'aquesta prova. També teniu que escriure els accents, les cel·les geminades i les dièresis de cada paraula, si és que les tenen. I abans de començar, anem a donar les gràcies als acompanyants que han vingut en ells. Un fort aplaudiment, per favor. Doncs ara sí, comencem. Primera paraula. Humor. Una paraula graciosa. Haveu acabat? Sí. Passem a la següent. Alacantí. Molt bonica, Alacant. Haveu acabat? Sí. Passem. Truc. Curteta, no? Esta? Sí. Passem. Vacances. Un poc més complicada. Com ho heu vist? Bé. Fàcil? Sí. Voleu que pugem un poc la dificultat o què? Pugem? Va. Pugem. Nivell 2, primera paraula. Petxina. Si es complica ja, Ho teniu? Sí. Passem. Arròs. Ho teniu? Sí. Magatzem. Així ja no és tan fàcil, Després, en recordeu-se que farem un recompte i veurem totes les paraules, com les heu escrit i com seria la manera correcta. Passem ara al nivell 3. Estes són complicades, Clòtxina.
Ho teniu? Segona paraula del nivell 3, per 300 punts, associació. Esta és complicadeta, Moltes S's o moltes C's. Què cregueu? Ho teniu? Sí. Doncs ara sí passem amb l'última, la més complicada, la del nivell 4, per 500 punts. Sense pressió, Pot significar que guanyeu o que no. Ho teniu? Bescanvi. La tens? Molt bé. Sense pressa. Teniu temps. La tens? Molt bé. Doncs ara anem a fer un recompte de les paraules i de les puntuacions. Ara anem a revisar paraula per paraula, a veure com les haveu escrit i com seria la forma correcta. I a veure si coincidís. Primer anem a veure com ho han escrit ells i després veurem la forma correcta. Comencem amb les paraules del nivell 1. Primer, humor. Els dos a la vegada. Correcte, els dos. Vamos, vamos. Passem ara a la següent. Alacantí. I com seria la forma correcta? Correcte, el San José. Tu t'has deixat una N al final. Una N allà al final, però no passa res. Continuem amb truc. Una paraula molt corteta. I com seria la forma correcta? Correcte, els dos. Següent paraula. Vacances. I la forma correcta? Correcte. Molt bé. Anem a fer ara un recompte de la puntuació que porten. El Col·legi Sant Miquel porta 300 punts. Molt bé. I el Sant José, 400 punts. Vamos! Molt bé. Passem al següent nivell. Nivell 2. Primera paraula. Peixina. Ahí hi ha un accent. Ara veurem quina és la bona. I la correcta seria... Vamos! Peixina. Vamos! No passa res. Estem per aprendre i per a divertir-se. Anem a continuar. Següent paraula. Arròs. I la forma correcta és... arròs. Passem a l'última del nivell 2, per 200 punts més. Magatzem. I la forma correcta és... Vamos, correcte. bien, bien. Fem un recompte de marcadors. El Col·legi Sant Miquel porta 700 punts. Molt bé. I el Sant José, 1.000 punts. Vamos! Passem ara al nivell 3. Per 300 punts la paraula. Primera. Clòxina. Ui. Anem a veure on anirà l'accent. Ninguna de les dos. Però no passa res. Continuem. Següent paraula. Associació. Hi havia moltes S's, així, I la correcta és... Molt bé. I un altre recompte de marcadors. I recordem que la pròxima paraula val 500 punts. Això són molts punts. Ara mateixa, el Sant Miquel porta 1.000 punts. I el Sant José porta 1.300 punts. Vamos, vamos.
Això què vol dir? Que qualsevol dels dos pot guanyar. Ara anem amb l'última paraula que val 500 punts. Qui guanyi esta, guanya. La paraula és bescanvi. Com ho hauran escrit? Els dos igual. I és correcte. Ho haveu fet molt bé els dos. Enhorabona els dos. En este cas, ha guanyat el Col·legi Sant José. I ara ja, després d'aquesta prova tan emocionant i la classificació del Col·legi Sant José, per a la gran final, ja ens acomiadem fins a la pròxima setmana on rebrem els col·legis Alfàndec, Patronat i Magraner. Adeu!